Bon dia a tothom. Bé, de lo que jo parlaré té a veure con la creació i gestió del coneixement. I per apropar-nos ràpidament, direm que en el nostre àmbit, en el que fem i treballem, distinguim molt entre el que són dades, que són elements de la realitat. Aquestes dades s'han treballat molt, s'ha fet gestió de dades. Ara tenim els big data i com treballar amb grans masses de dades i hem avançat. Parlem també d'informació, que d'alguna manera és un intercanvi de dades entre persones. E influeix en aquest intercanvi de dades pues, a vegades determinats valors, prioritats. També s'ha fet molt gestió de la informació. I quan aquesta informació és participada per diverses persones, parlem de comunicació, on intervenen també interessos. Tal. I també s'ha fet gestió de la comunicació i es parla d'organitzacions comunicades i comuniquem l'organització. Nosaltres treballem un pas més, que és el coneixement, no? Entenent com el conjunt d'experiències, dades, sentiments que les persones tenen i poden compartir. Per tant, de lo que ens plantejaven en aquesta proposta és bones pràctiques que tenen a veure amb l'intercanvi de coneixement entre les persones i, sobretot, el que ens interessava no sol és l'intercanvi, sinó com podem, d'alguna manera, que aquest intercanvi genere nous productes transferibles a la resta de l'organització. Per tant, estem parlant, insisto, no de gestió de dades, no de gestió d'informació, de comunicació, sinó gestió de coneixement. Bé, de lo que es tractava és d'elaborar un mapa d'aquest aspecte de gestió del coneixement i sobretot vinculat a la creació de nou coneixement de lo que s'està fent en l'administració pública catalana. Bueno, quines experiències tenim, d'aquestes experiències quines podrien rescatar com bones pràctiques i què poden aprendre d'elles. Bàsicament, aquesta era una mica la idea. Fer un mapa i a partir d'aquest mapa analitzar les millors pràctiques i bueno, extraure algunes conclusions. Passaré ràpidament. El que vam fer és, en una primera fase, tractar d'identificar què s'està fent. En aquest treball que col·laborava el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i que també va donar suport l'Escola d'Administració Pública, no tan sol a través de l'ajuda, sinó a través del seu coneixement de lo que s'està fent en administracions públiques, el que vam fer és, mitjançant qüestionaris d'autoadministració, identificar tot el que tenia a veure amb el treball col·laboratiu, tot el que tenia a veure amb la gestió del coneixement de cara a fer aquest mapa. I a partir d'allí el que feien són entrevistes en profunditat en els actors d'algunes d'aquestes pràctiques, de les bones pràctiques, i finalment van fer alguna discussió sobre què podia caracteritzar i generar perspectiva respecte a com impulsar aquestes pràctiques. Van identificar finalment 58 pràctiques, insisteixo, de creació de nou coneixement. Hi ha moltes pràctiques que tenen a veure amb la gestió de la informació, amb la gestió de les dades, etc. Però focalitzadament sobre la gestió i creació del coneixement van identificar 58 i d'aquestes van seleccionar 15 bones pràctiques. Entenem com bones pràctiques aquelles que reunien alguns elements que responien a una necessitat real de la societat o dels usuaris, que aquestes eren pràctiques sedimentades, que d'alguna manera eren pràctiques sostenibles en el temps, transferibles a altres serveis i d'alguna manera que estaven obertes a qualsevol circumstància. Per tant, eren i podien abascar elements de comprensivitat. Bé,
en relació ja als resultats, per intentar recuperar temps, d'aquestes 58 pràcticament van identificar quatre àmbits d'on es donen. Bàsicament el Departament de Justícia, el Departament de Salut, la Direcció General de Turisme i en administracions locals l'Ajuntament de Barcelona. Insisteixo, parlem de creació de coneixement col·laboratiu com tal. En concret, d'aquestes 58 van seleccionar, d'acord als criteris de bones pràctiques, 15, que són aquestes, no sé si es veu, que hi ha una mica d'administració general i d'administració local. Moltes d'aquestes pràctiques responen al nom de comunitats de pràctica professional, comunitats de pràctica professional o grups de creació i gestió del coneixement. I abasten moltes temàtiques, des de protocols en justícia fins a mecanismes d'homologació, diferents propostes de moltes diverses rames del coneixement i de la pràctica administrativa. Més enllà d'intentar esbrinar els factors identificadors de les bones pràctiques, finalment el que havia de servir el treball és per aclarir què és el rescatable d'aquestes bones pràctiques i quines indicacions poden donar a altres comunitats que s'estan formant i que volen avançar, créixer en aquest àmbit i forma de treballar. I en aquest sentit, ja d'alguna manera podríem dir, simplificant, no?, que les bones pràctiques es donen quan és una opció de l'organització. Hem vist moltes iniciatives que eren d'unitats orgàniques determinades que, com no tenien el respaldo del responsable institucional, al final han mort. Per tant, un element important per impulsar la creació del coneixement és que hi ha una aposta institucional, i una aposta institucional inclou el compromís dels directius de l'organització, i això era important. Un element també molt important que van identificar en les bones pràctiques és que subsisteixen aquelles pràctiques que tenen el seu naixement en problemes reals i, per tant, estan molt vinculades a grups de persones que estan preocupades per millorar la seva feina, la seva resposta a les necessitats del lloc de treball. Ha hagut algunes iniciatives de diferents departaments des de dalt per impulsar aquests grups, inclús subvencionats, i sempre han fracassat. Perquè si no hi ha interès dels propis treballadors, finalment no s'avança. Diríem també que en la pràctica els models que actualment s'utilitzen i que han tingut més èxit reuneixen algunes característiques en relació als participants. Quan més diversos són els participants en quant al territori, la pràctica és més exitosa. Concretament, la Direcció General de Salut, que té grups, comunitats de pràctica professional de veterinaris, es manté amb voluntaris. Per què? Perquè el veterinari és una activitat molt solitària en el territori i això permet, d'alguna manera, avançar i funcionar a través de els elements que tenim actualment a través de les TIC com a tal. També és important en el procés d'èxit d'aquestes pràctiques el rol del moderador, el rol de la persona, moderador, gestor del coneixement, que dinamitza una mica l'intercanvi, que sistematitza els progressos i que finalment enfatitza en la necessitat de que ha d'haver un producte. En alguns llocs, com en la Politècnica de Catalunya, aquest moderador està o té el suport d'una certa estructura orgànica, que això també multiplica aquest compromís de les institucions i d'alguna manera possibilita e impulsa més l'efecte. Més enllà del moderador, puntualment la participació d'alguns experts, quan hi ha temes puntuals,
pot ajudar a que els grups avancen, eh? També és important. A nivell del funcionament, és important, perquè parlem de creació de nou coneixement, que el foc estigui en el producte. Aquest grup té el compromís, en un temps determinat, de generar un protocol, de generar una resposta a un problema determinat. I, per tant, quan es focalitza en el producte, això facilita molt el procés de discussió. També és veritat que una mínima estructura de funcionament intern afavoreix avançar els grups, però això té molt a veure amb la funció del, jo diria, del moderador, del gestió del coneixement. I és important en alguna d'aquestes experiències que els que moderen, el que les organitza, enfatitzen molt en la dimensió emocional. Lograr que els participants se troben a gust, que hi ha un clima molt agradable, mitjançant diferents tècniques que depèn molt d'aquestes institucions. I ja finalment, jo diria que el producte que hem identificat en les bones pràctiques tenen molt a veure amb procediments formats vinculats a l'exercici professional. Per facilitar la nostra feina, intentem crear models, intentem crear elements que simplifiquin una mica la tasca quan aquesta tasca pot ser repetitiva o pot ser necessària d'abordar en poc temps. Els resultats contra més operatius generen un reforçament de la conducta dels grups, i també és molt important en totes aquestes bones pràctiques la difusió dins i fora de l'organització. Bé, això seria més o menys la síntesi de lo que hem fet, i bueno, queda a la vostra disposició si hi ha algun aclariment. D'acord? De totes maneres, tots els treballs estan penjats, no? No encara, però estaran.